Hola, bon dia, no vull pagar. Perquè bueno, ja em sembla que les tenim absolutament pagades i repagades, les autopistes. I no volem pagar les autopistes dels altres. Intentant no pagar per intentar fer avançar Catalunya. Estem cansats de pagar Espanya. Estem cansats de l'espoli fiscal i de l'espoli social. Volem que els nostres fills visquin millor a Catalunya i visquin bé. Catalunya anirà endavant si té el que es mereix, que és una Catalunya lliure. Sí, sí, ja som milers de vehicles que hem decidit dir no vull pagar i dir-li a l'empresa Abertis que ja n'hi ha prou de cobrar peatges abusius al nostre país, que fa 40 anys que s'estan enriquint amb els diners dels catalans i que ja han amortitzat sobradament desenes de vegades aquesta infraestructura i que han de fer alguna cosa pels catalans i és desmantellar d'una vegada per totes aquests peatges abusius que estem pagant des de fa 40 anys. I al govern de Convergència i Unió li hem de dir que aturi aquesta ofensiva contra el poble de Catalunya i el fet de posar-se al costat d'aquesta empresa Abertis, que es posi al costat del poble de Catalunya i que li digui clarament a l'empresa Abertis que ja n'hi ha prou de peatges i que desmantelli els peatges al nostre país, que no caigui en interposar multes il·legals que l'únic que provocaran és que haguem de posar demandes per prevaricació i per abús de poder. I els ciutadans del nostre país que continuem amb aquesta batalla, que continuem aquesta tarda dient no vull pagar, que continuem demà dient no vull pagar i així fins que d'una vegada per totes aconseguim desmantellar amb els peatges del nostre país. No tinguem por, res no podran fer contra un poble valent, unit i combatiu. Prou! Ja fa molt de temps que havien d'haver dit prou. I de què ha de servir això avui? Per passar cada dia i que ho treguin ja d'una vegada, que ja toca. Jo fa 40 anys que pago. Avui hem dit prou, però ja fa dies que tenim ganes de dir prou, per això s'està liant d'aquesta manera. De fet, a veure, no volem pagar, però és que el que hauríem de fer és tornar-nos els diners, no? Perquè això està pagat fa dies, llavors que ens tornin els diners. No és que no volem pagar, que ens tornin els diners. I també els diners de... A veure, tots els 25 anys que portem de pagant aquí un 8% del PIB, també que ens el tornin. Si pot obrir els ulls a algú, home, jo penso que sí, que es fa evident una cosa que tothom sap fa dies, no? Que aquí hi ha un espoli, però que aquí si el suméssim, bueno, és que haurien de hipotecar-se per vida per tornar-nos a tots els diners que ens deuen. No pot ser això. S'ha acabat. Sí, ja era hora que ens mobilitzéssim i que féssim alguna cosa de debò. Espero que sí, però qui ha d'obrir els ulls és tota la gent. Els polítics quasi mai els obren.